En aquestes instal·lacions del Club de Tir Olímpic Jordi Tarragó de Sant Salvador és on feia 15 anys que Mari Eugen Sabau, l'extreballador d'una empresa de seguretat que hi va protagonitzar el tiroteig al centre de Tarragona, entrenava sota llicència federativa de tir olímpic. Amb aquest club ha competit els darrers anys en disciplines com el tir de precisió o el recorregut de tir. Ho feia amb una llicència de segona categoria, el que li permetia posseir fins a 6 armes entre pistoles i fusells, tots ells dedicats a la pràctica esportiva. Tot i això, havia abandonat la competició els darrers mesos, el que li podia haver fet perdre la llicència federativa. Paral·lelament, i com és obligatori, també tenia en vigor la consegüent llicència d'armes expedida per la Guàrdia Civil, el que suposa tenir un expedient social impecable i haver superat els exàmens psicotècnics reglamentaris. Per tot plegat i per l'actitud que sempre havia mostrat en els seus anys formant part dels 600 socis dels que disposa el Club Tarragoní en l'actualitat, des de l'entitat no havien percebut en cap moment res estrany que fes suposar uns fets com els ocorreguts aquest dimarts. No sospites res perquè a més és una persona que treballa en una empresa de seguretat, es dedica a això, a la seguretat. No, el comportament aquí, l'habitual de qualsevol soci, venia, feia les seves tirades obligatòries o esportives i de quan en quan venia a fer entrenaments. Però cap comportament, cap baralla, cap discussió amb ningú, mai. Una actitud tranquil·la i sense causar incidents, que també és la predominant entre el record dels seus veïns de municipi, Alcover. Aquí, tot i que sí que era una persona a qui es veia habitualment pel poble, a causa de que feia molts anys que hi residia, es remarca que no formava part del teixit social del municipi. Per últim, des de l'empresa de seguretat per a qui treballava i a les oficines de la qual va protagonitzar l'inici de la seva acció, Securitas, han emès aquest dimecres un comunicat en què es solidaritza de manera completa amb els treballadors ferits i les seves famílies. També ha mostrat la seva total disposició a col·laborar amb els cossos de seguretat per avançar en l'esclariment dels fets.